CaixaBank patrocina els esports. La victòria del Baxi Manresa aquest cap de setmana davant el Saragossa per 81-75 deixa l'equip manresà amb dues victòries. L'equip B del Club Bàsquet Manresa també va aconseguir guanyar el seu partit davant el Cotonifici de Badalona per 78-51 en partit de Supercopa Catalana. En Lliga EVA de bàsquet, molt bona victòria del Navàs, que va superar l'Alpicat per 85-79 i permet als d'Isidre Suau poder estar a la part alta de la taula classificatòria. En Supercopa Femenina, el Manresa Club Bàsquet Femení continua líder de la seva categoria després de superar el Sant Adrià per 48-54. En Copa Catalunya Masculina de Bàsquet, l'Artés continua a la part alta de la classificació després de guanyar 68-57 al Minguella, mentre que el Vilatorrada tanca la taula classificatòria. Va perdre davant el Vic per 52-71. En Copa Catalunya Femenina, l'Asfe Sant Fruitós va perdre davant el Barça CBC per 47-58. En futbol, el Centre d'Esports Manresa no va poder superar l'Espanyol B. Els pericos es van avançar en el marcador i quan els manresans estaven atacant per buscar l'empat, l'Espanyol va ser capaç de sentenciar la contra. En Primera Catalana, extraordinari resultat del Vilatorrada, que va superar per 3-0 l'Artesa de Segre, mentre que la Pirinaica va puntuar al camp del Tàrrega després d'empatar a un gol. En futbol sala, el Covisa Manresa va ser capaç de superar la Barceloneta per 1-4 i els manresans continuen a la part alta de la taula classificatòria de la segona divisió B. En waterpolo, el Club Natació Manresa va estrenar temporada a la Primera Catalana i ho va fer guanyant amb contundència el Jaiec de Girona per 25-11, mentre que en hoquei patins, el Manresa va guanyar el Vilanova per 4-1 en Primera Catalana Femenina. CaixaBank ha patrocinat els esports.